Arriba la gent de l'Estel de Balaguer. Un aplaudiment per la gent de Balaguer, sisplau. Benvinguts en aquesta segona diada de l'esport i la cultura inclusiva que organitza ONAT, Fundació, i que té el suport de l'Ajuntament de Manresa i de tantes i tantes entitats i associacions i amics i amigues que estem treballant. Parlarem amb tothom, comentarem la jugada, parlarem d'esport, parlarem d'inclusió, parlarem de vida, de persones, de gent que treballa per altra gent. Amics i amigues, bon dia, benvinguts a la segona diada de l'esport i la cultura inclusiva. I anem a per fer soroll, sí? Vinga, que peti Manresa! Vinga, anem! Braços en matar! Avui el temps ens ha acompanyat, la Rambla estava plena de gent i aquesta és la finalitat que té una mica la Fundació, no? Donar visibilitat a col·lectius que a vegades són invisibles. I avui crec que ho hem aconseguit aquí a Manresa, amb les 12 entitats que han vingut, més amb les actuacions culturals que hi ha hagut, i és la nostra finalitat donar visibilitat i donar suport a entitats que treballen l'inclusió i l'esport. I en Josep, atenció, llançament de la bola blava. Deixarà? Increïble! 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 Leo Messi! Josep Castellci! Agrair moltíssim a la Fundació ONAT per haver pensat en Manresa, en la nostra ciutat, per acollir aquesta segona edició, i la veritat és que s'ha pogut visibilitzar molt també la gran quantitat d'entitats esportives que tenim a la ciutat que treballen amb l'esport inclusiu, des de la giba fins al rugbi, passant per la salle, la balconada, el tir amb arc, i que a més incorporen tots aquests esportistes dintre de la seva entitat, no com una cosa separada, sinó com a part de l'entitat. Per tant, estem molt satisfets de com ha anat i com s'ha desenvolupat tota aquesta matinal. El